La temporada de pesca de la llampuga ha començat amb molt bones xifres de captures. Només en els primers 3 dies de la campanya s'han comercialitzat 8.000 quilos a les Balears. La Federació de Confraries de Pescadors creu que amb aquests primers resultats la temporada es presenta molt bé. Des de dimarts, la llampuga està a l'abast de tots els consumidors. És una espècie amb un consum tradicional que té molta demanda a Mallorca. Per això, a partir de la setmana que ve, la flota pesquera se centrarà en la llampuga. La darrera setmana d'agost coincideix a la simultaneja la pesca de la llampuga amb la pesca de la llagosta, d'on mateix dia, però la llagosta acaba dia 31 d'agost, i a partir de dilluns de la setmana que ve, tota la flota d'armenors se dedicarà a pescar llampugues. Hi ha unes 43 embarcacions que a partir de dilluns se dedicaran de poder a la pesca de la llampuga.